Bé, reprenem la sessió. Aquesta primera sessió del simposi, després de la conferència del professor Fontana. En primer lloc, deixem agrair als organitzadors l'oportunitat de presidir aquesta primera sessió del simposi. I només abans de passar la paraula en el ponent, comunicar-los primer uns canvis en la respecte al programa. Alguns han sigut forçats, com per exemple de que el professor Agustí Colomines lamentablement no pot assistir en el simposi per un problema d'hospitalització, òbviament no previst, i després que procedirem a un canvi en l'ordre, tenint en compte que el professor Jaume Sobrequés pugui recuperar una mica més les seves funcions afòniques, diguéssim. Perquè enfrontar-se segons què i segons qui té costos. Per tant, farem un canvi. Ara intervindrà el professor Soler Sabater. Després farem una pausa i després de la pausa procedirem a les dues següents ponències, el professor Sobrequés i d'en Lluís Roure. Bé, abans de presentar protocolàriament el professor Soler Sabater, deixi'm dir només, en fi, un parell d'idees molt, molt senzilles, diguéssim, com a introducció a tota aquesta primera sessió. En primer lloc, jo crec que s'ha dit repetidament, però crec que des de la taula dels que no som professionalment, diguéssim, historiadors, també s'ha de dir, en un acte acadèmic el més important és el rigor. A mi quan se'm va convidar per fer això, per assistir a un acte com un simposi com aquest, la primera cosa que un mira és qui ho organitza i qui ho omple, qui són els ponents, diguéssim. En fi, no vaig tenir cap mena de dubte de prendre part, perquè jo crec que el rigor històric que està per sobre de tot està perfectament garantit, coneixent, encara que sigui una mica llunyanament, tots costets, doncs que ho poden fer, quins són els ponents. Deixa'm dir un parell de coses. Primer, en una època em vaig dedicar a la filosofia de la ciència, i dintre de la filosofia de la ciència, la filosofia de les ciències socials també, les ciències naturals, les ciències socials. Hi ha una cosa que crec que s'ha d'insistir, i és que en el món històric l'objectivitat, que és, diguem-ne, una dels principis epistemològics bàsics, crec que no s'ha de confondre mai amb una mena d'escepticisme, diguéssim, de ser escèptic, d'una neutralitat escèptica. Això voldria dir que una mica els fenòmens humans en són aliens, i això resulta completament. Els arguments s'han de contrastar amb arguments, no amb ideologia. Si una ponència o un determinat assaig històric no està ben fonamentat perquè li falten les bases teòriques, perquè li falten coneixements previs, perquè li fallen les dades, això s'ha de contraargumentar amb una altra base teòrica i amb altres dades. No fer ni ideologisme com últimament s'ha fet. La segona idea que els vull dir és que no és cap secret, i és que aquest simposi es produeix ara. I un cert rebombori que s'ha creat, seria molt difícil que hagués provocat ni el 20% d'aquest rebombori si només que s'hagués fet fa 10 anys. Fa 10 anys s'estava plantejant tot just tot això de la reforma de l'Estatut. Ara sembla que fa molt més, sembla que s'hagi fet el paleolític superior, això de l'Estatut, però només fa 10 anys d'això. Doncs bé, el context ha canviat. El context ha canviat. Jo crec que es pot dir d'una manera clara, políticament, que és una mica el meu terreny de la ciència política, que en aquests moments el context constitucional, legal, polític espanyol ha canviat radicalment. Hi ha un abans i un després de tot el procés de l'Estatut i de la sentència del Constitucional del 2010. Les regles del joc han canviat. No estem vivint en el mateix món. Crec que no és cap radicalisme dir que s'ha passat d'una situació d'ambigüetats
constitucionals, les ambigüitats de la Constitució del 1978, la famosa Constitució del Consens, que es va fer amb el context que es va fer, que no cal repetir aquí amb un, en fi, una sala d'historiadors, però que era un context específic, com tots els contexts, amb amenaces de cops d'estat, etc etc. Aquesta famosa Constitució del Consens, que era ambigua en molts articles, ambigua vol dir simplement que hi havia articles que ningú sabia què volien dir. És a dir, que permetien lectures tan diferents i tan contradictòries que cadascú podia fer la seva. Actualment no estem aquí. Les ambigüitats s'han trencat i hem passat de les ambigüitats a un marc clarament d'hostilitat cap al país i cap a les seves expectatives de futur. Cap dels grans objectius que es plantejava la reforma de l'Estatut, que bàsicament són quatre, a mi em sembla, tenir un reconeixement nacional ple, jurídic, formal, de la realitat diferenciada de Catalunya. Que això, digués, l'articulat de l'Estatut. Segon, ampliar, però sobretot protegir l'autogovern que es volia tenir. Protegir davant de qui? Davant de qui, en teoria, ho ha de protegir amb una democràcia liberal, que en aquest cas seria el Tribunal Constitucional. Tenir una millor protecció perquè els 30 anys posteriors a la Constitució s'han demostrat que l'autogovern no estava protegit. És a dir, el poder central podia invadir constantment les competències, si no per la porta, per la finestra, cosa habitual que s'ha fet durant aquests 30 anys, manés qui manés en el govern central. Es volia protegir més l'autogovern. Tercer lloc, canviar les bases del finançament, que l'Estatut ja establís una nova relació de quines són aquestes bases que, diguem-ne, si no anul·lés, si com a mínim mitigués, racionalitzés aquest escandalós dèficit fiscal que no passa en cap altra democràcia, ni tan sols en les democràcies federals, que no hi ha un dèficit fiscal d'un 8% del producte interior brut. I com a quart objectiu, doncs, teníem aconseguir un tipus de relacions bilaterals entre el govern de la Generalitat i el govern espanyol sense passar per aquesta mena de, diguem-ne, conjunt de 17 comunitats autònomes, més dues ciutats d'Àfrica, amb també ciutats autònomes, amb el qual la posició de Catalunya quedava i queda molt, com si diguéssim, diluïda, molt tota la personalitat pròpia, nacional, etc., queda completament, diguéssim, fosa, podríem dir. D'aquests quatre grans objectius, quins s'han aconseguit en el Estatut després de ser negociat en el Parlament de Madrid i després, sobretot, de la sentència del Tribunal Constitucional del 2010. Bé, crec que d'aquests quatre objectius no s'han aconseguit cap. Cap. I crec que és l'últim intent dels que els historiadors estudieu de trobar una mena d'acomodació i de reconeixement dintre del marc espanyol de la personalitat diferenciada de Catalunya. Per tant, en aquest context que hem passat de l'ambigüitat a l'hostilitat, és lògic que aquest simposi, i no serà l'última cosa que passarà polèmica en els propers temps, en passaran més. Vull dir que aneu-vos-hi acostumant, perquè això serà tindrà continuïtat. Acabo simplement dient, en política la història importa. La història importa. La història és una de les bases de legitimació, no l'única, però és una de les bases de legitimació de la posició política d'una col·lectivitat, sobretot d'una col·lectivitat nacional. Un cop fa anys vaig publicar un article acadèmic, diguéssim, que es deia una cosa així com: amb la història no s'entén tot, però sense la història no s'entén quasi res. El que, per si no sabem història, no pensarem bé la política. I per tant, un simposi com aquest, jo crec que fet des del rigor, fet des de la serenitat,
fet des de la contundència, però d'una contundència raonada i que, a més, òbviament, admet el repte de possibles altres aproximacions, etc, etc. Això és un, serà previsiblement un dels punts de gir del que som com a col·lectiu, en aquest cas, en el camp de la història. Ja, per nosaltres, i amb això acabo, jo crec que el referent ja no ha de ser el marc espanyol. El referent és la internacionalització. O sigui, aquí hem de mirar és el món internacional, no és el món espanyol. S'han de fer les coses legalment fins al final perquè quedi clar quins són els límits d'aquest marc. Però el marc de veritat, diguéssim, és l'altre. És un marc de molta més, diguéssim, llargada, amb un ritme i amb un espai temporal molt més dilatat. Per tant, bé, només aquestes paraules una mica per emmarcar les relacions entre història i política, però política en el sentit enfàtic del moment actual. I crec que ha sigut un encert, diguéssim, organitzar, amb independència dels títols, etc., que això jo crec que és anecdòtic, ha sigut un encert organitzar un simposi amb la qualitat i el pes específic dels ponents que hi participen. Bé, res més. Protocolàriament he de presentar el professor Josep Maria Soler, que, en fi, el coneix pràcticament tots vosaltres, no? Però deixeu-me dir, simplement llegir la nota que m'han passat els organitzadors. Josep Maria Soler Sabater és catedràtic d'Història Contemporània de la Universitat Autònoma de Barcelona. Ha estat especialista i és especialista en la Guerra Civil i en la postguerra. I citarem només dues de les seves dilatades publicacions. És autor de Revolució i Esperança, els últims testimonis de la Guerra Civil, i juntament amb Eduard Puigventós és autor també de Tornarem a vèncer, grans discursos de grans catalans. Molt bé, li passo la paraula al professor Soler Sabater. Gràcies. Bon dia a tothom. Bé, abans que res dir que com bon deixeble d'en Pierre Vilar i amic, d'en Benet i molt amic, d'en Termes i molt amic, i deixeble i company d'en Jordi Nadal o d'en Fontana i altres persones, doncs l'historiador està dins la història, no? I l'historiador dins la història seria un acte de covardia no dir el que penso en referència, diguem, a aquesta situació. Primer que tot, els congressos d'història, veus els companys, els amics, els col·legues, els estudiants, i són coses molt festives i molt divertides. Aquesta bronca, això és fora de lloc. No té sentit, això. Fora del pensament. Després, un altre a nivell universitari, no? Només els hi convido amb aquesta reflexió a les persones que poden reflexionar això. Hi participen 24-25 persones, tenint en compte que tots han passat per unes oposicions d'abast espanyol, vol dir que eren 5 membres d'un tribunal, a part del que es presentava, vol dir que estem parlant d'unes 120 catedràtics. Si tenen en compte que a Espanya hi ha 250 catedràtics, vol dir que s'ha desconsiderat a la meitat de la historiografia de l'estat espanyol aquesta bronca i aquesta absurditat. La meitat de la Universitat Espanyola l'han dinamitat, com a mínim. Perquè hem dit que, clar, que tot aquest congrés, aquestes coses fora lloc. Una altra reflexió. L'historiador està dins la història, ho ha de dir, no? Jo vaig molt a congressos internacionals, en fi, de tot arreu, no? Per als estudis dels totalitarismes i les dictadures i tot això. Quan em preguntin, escolta, és veritat que quan feu un congrés o quan feu un simposi hi ha aquestes actuacions que fins i tot la premsa política fa política sectària? Fins i tot el delegat de l'Estat, fins i tot un delegat governatiu, què els dic? Què els contesto? Què els contesto? Per no fer mal, en fi, per no fer mal al prestigi d'Espanya. Què els dic? Menteixo? Què els hi he de dir? Aquest any no sé on aniré, no? No sé on em tocarà, amb aquest Congrés d'Amèrica Llatina, però allà hi ha 100 i escaig de persones que, en fi, em preguntàvem com anava a Catalunya, però el primer que em preguntaran aquest any serà això. Em diran, és veritat que hi ha un delegat governatiu? És veritat que hi ha manifestacions de gent que diu que això no es pot fer? Què els hi contesto? Bé, la resposta. Jo he de parlar, diguem, en referència a l'autonomia i la reacció uniformitzadora al segle XX i XXI. Clar, pensin que jo tocaré temes contemporanis.
Doncs ja obviant, en fi, que el, per desgràcia l'Agustí no ha pogut, l'Agustí Colomines no ha pogut parlar del segle XIX, jo parlaré inicialment del segle XX, no? És a dir, diguem, podríem dir que en referència a aquesta autonomia i reacció uniformitzadora jo només parlaré d'aspectes concrets, documentats, absolutament documentals, tots comprovables. Per aquesta intimidació intel·lectual, doncs no la vull esquivar ni molt menys. Només fets comprovables. De tothom és sabut que després de la guerra de Cuba, Puerto Rico i Filipines, i amb aquell fracàs i la generació del desastre, doncs hi ha un intent regeneracionista. Aquest intent regeneracionista a Catalunya hi ha una resposta, un intent regeneracionista espanyol, que Catalunya s'hi suma. No? Aquest intent regeneracionista espanyol, doncs amb el general Polavieja, amb Joaquín Costa i amb altres personatges, Catalunya s'hi suma. Ja saben que al final d'aquest intent regeneracionista va ser un fracàs absolut. Un fracàs absolut que, a més, comença amb una reacció catalana que és preludi d'altres fets. Hi ha persones que, després, parlant després d'això, que ho han analitzat molt millor en l'aspecte econòmic, ara només parlaré de l'aspecte polític, que és el tancament de caixes. El tancament de caixes, amb els quals és un procés, de finals de l'any 99, és un procés amb el qual, diguem, és la resposta, ho dic exactament així, de donar de baixa als establiments comercials i indústries per tal de no pagar la contribució, perquè volien que els industrials catalans, que els comerciants catalans paguessin el tremend dèficit a conseqüència de pagar la guerra de Cuba, Puerto Rico i Filipines. Aquest és un moviment amb el qual aquí hi ha una resposta. Una resposta davant d'aquesta situació. Diguem que l'altre fet important, com tothom sap, doncs és la conseqüència de què passa després del 98. El 98, en aquest moment amb el qual el president del govern espanyol, doncs el mateix Francisco Silvela, que havia intentat la llei aquesta de cobrar i que provoca el tancament de caixes, el Francisco Silvela, el personatge que té un article que diu «Espanya sin pulso», «Espanya sin pulso», és el mateix que coincideix amb en Joan Maragall quan diu «la morta», coincideixen els dos, un cadàver, políticament, econòmicament i en projecció de futur, doncs és un moviment que la societat catalana reacciona. Com ha dit molt bé fa un moment el professor Fontana, doncs és una reacció amb la qual és una reacció general, popular, però aquí l'hegemonia social, ideològica i política d'aquesta generació que en Vicenç Vives en diria la generació del 1901, és una generació amb la qual diu hem d'encarar el futur. I aleshores aquests sectors industrials, financers, burgesos catalans, també en recursos que han vingut d'Amèrica a conseqüència de la pèrdua de les colònies i de Filipines, sobretot d'Amèrica, de Cuba fonamentalment i Puerto Rico, i amb la crisi de sobreproducció arriben amb aquesta conclusió que es pot dir de forma acadèmica i de forma per arribar a la gent, com deien els professors que abans, o els historiadors que abans esmentaven, Termes, en Pierre Vilar, en Vicenç Vives, en Josep Benet, en Fontana, o en Jordi Nadal, o en Ernest Lluch, etc. No? Per arribar a la gent. La idea del que deia en Josep Ribó, que va sentir el seu pare, amb aquesta gent anirem a la misèria, o l'altra gent és dir Catalunya ha de tenir els seus propis instruments per defensar la seva pròpia economia. I és a partir d'aquest fet amb el qual apareix la generació del 1901. És una generació amb la qual, encapçalat sobretot per la Lliga Regionalista, que és un partit de classe, però és un partit modern en l'aspecte d'industrialització, en l'aspecte de voluntat democratitzadora, d'acabar amb el caciquisme, de vegades fins i tot utilitzant el caciquisme, legitimant-lo mitjançant els vots, acabant el caciquisme, i tenint un nord que és Europa, és la generació que a poc anirà complint el somni d'intentar la modernització d'Espanya. I ho aconseguirà, començarà el 1901 i el 1931 s'arribarà a la Segona República. Amb aquest fet, aquí hem d'esmentar un fet important, i és que el que Catalunya aconsegueix el 1901, el 1931, Ortega y Gasset dirà lo que Espanya ha hecho en 1931, Catalunya lo hizo en 1901. Ortega y Gasset no ens estimava gaire. I ja diu que el que Espanya fa el 1931, Catalunya ho havia fet el 1901, 30 anys abans. És a dir, l'opció pel nord, el nord és Europa, el nord és la indústria, el nord és la democràcia. I aquest element fonamental és el que explica
la reacció d'una persona complicada, després evolucionarà i després serà una persona que morirà amb gran dignitat, però Unamuno en aquell moment, quan el que inventen ells o tota la llegenda negra contra Espanya, Catalunya diu res de llegenda negra, sinó treball, indústria, modernització, progrés. I lluny d'aquest missatge que deia Unamuno, com deia fa un moment, de que soy terriblemente antieuropeísta. Catalunya és tot el contrari, mira al nord i mira a Europa. El següent fet concret, documental, amb tota la documentació precisa, consultable per tothom, és el programa del Tívoli de 1907. El 1907 és el resultat de les bases, d'aquí sortiran les bases de solidaritat catalana. És aquest moviment amb el qual una altra vegada utilitzem, doncs, en Joan Maragall diu, això és un moviment, és un poble que avança, és la primera gran manifestació política que treu als carrers el catalanisme a l'actual passeig Lluís Companys, no? A l'Arc de Triomf. Allí hi ha de tot, es pot veure per les fotos, molta gent amb barret, molta gent amb boina, de tot, totes les classes socials. Poques dones encara no han entrat massa en aquest moviment, però ja comença a manifestar-se també la presència de dones, no? I aleshores, què demanen amb les bases de la solidaritat catalana del 1907? Primer que tot, doncs, la derogació, lògic, de la llei de jurisdiccions. La derogació de la llei de jurisdiccions és que convertia, a partir dels fets de la CUCUT i de la Veu de Catalunya, un acte vandàlic que va cometre l'exèrcit espanyol, dit pels propis diputats espanyols, doncs que va cometre l'exèrcit espanyol en referència, diguem, a una revista humorística i un diari, el CUCUT i la Veu de Catalunya, i a partir d'aquí, diguem, que les víctimes els van convertir culpables a partir de la llei de jurisdiccions. La resta era bastant inconcret, bastant vaga, perquè hi havia, a excepció dels lerrouxistes, hi havia des de l'extrema dreta de l'època fins a l'extrema esquerra. Des dels carlins fins als sectors polítics més radicals del republicanisme estaven a la solidaritat catalana. Tots hi eren. El programa no podia ser massa concret, però sí que demanava, diguem, reivindicacions d'autonomia municipal i regional en matèries, atenció, d'ensenyament, beneficència i obres públiques, és a dir, una continuïtat històrica semblant. L'altre fet concret, documentat, amb el qual els arxius i les biblioteques ja ens celebrarem, comencem a celebrar aquests dies el seu 100 aniversari, és la tramitació de l'Estatut del dret que dona la Mancomunitat de Catalunya, a partir del gener del 14. Aquest és un fet amb el qual, diguem, la Mancomunitat és una demanda que aconsegueix Catalunya a partir de creure que per fer front a les seves necessitats industrials, a la seva modernització, a la seva distanciament en referència a l'economia industrial i no l'economia de base agrària com tenia la resta de l'Estat espanyol, doncs el que creu és que necessita uns organismes per coordinar-se, no? Aquests organismes ho treuen a partir d'una llei d'administració local, a partir de l'any 9 de l'any 10, amb negociacions polítiques, la Lliga Regionalista, i el cert és que finalment aconsegueixen mancomunar les quatre diputacions. Mancomunar les quatre diputacions només vol dir això, mancomunar-les, que la Diputació de Barcelona, Tarragona, Lleida i Girona vagin a una, i el resultat és excel·lent. És un resultat excel·lent per moltes raons. Entre una de les raons és que esquerres i dretes van anar a la una, van anar a les mateixes, és a dir, van donar joc a tothom, no es va entrar dins del sectarisme polític espanyol de els uns i els altres, los tesantes i els que pujaven al poder al llarg del 19, no ho fa així la Mancomunitat, i a més va fer una cosa que és important, va anar a l'arrel dels problemes. Com que estava basat en la Diputació, en les Diputacions de la Mancomunitat, tenia una gran incidència sobre la voluntat d'incidir a tot el territori de Catalunya. I d'aquí neixen moltes idees del que després serà la idea de la Catalunya ciutat, que es visqui igual al carrer del Carme com som ara, a la plaça Catalunya, o que es pugui viure així a Bescaran, a Tavescan, a la Terra Alta, o es pugui viure a la selva. Que tothom tingui els mateixos drets i les mateixes oportunitats. La idea molt basada en el territori, en tot el territori, d'una forma que és possible que mai més hi hagi hagut aquesta voluntat explícita d'intentar igualar tot el territori en aquest moment, no? Diguem que el Congrés de Diputats ho va aprovar, es va retallar una mica les competències que podia ser, això ho trobem a la història, però el Senat no ho va aprovar. Va haver de ser el govern que, via decret el desembre del 13, i després ho va signar el rei Alfons XIII, les mancomunitats provincials. Si podia assumir, si ho podia adoptar qualsevol regió de l'Estat espanyol, cap ho va demanar, cap, només Catalunya ho va tenir. Un altre fet de demandes, amb conclusions, amb papers i amb documentació, és el juliol i l'octubre del 1917, les conclusions de l'Assemblea de Parlamentaris.
estem en un moment en el qual, a conseqüència de la Primera Guerra Mundial, hi ha uns grans desajustos i unes grans diferències socials i unes grans injustícies socials. És un moment en el qual ve pels recursos, pels països contendents que estan en guerra i com que Catalunya no hi participa, a excepció de voluntaris catalans, que això és una activitat privada, l'estat espanyol no participa a la guerra, som neutrals, ens beneficiem de les necessitats que tenen els contendents d'una guerra mundial primera que va ser brutal amb l'aspecte bèl·lic, de les més brutals de la història, l'enfrontament, la proximitat entre els soldats, les fronts i el terrorífic d'aquesta guerra que també ara es commemora el 100 aniversari i hi haurà molts estudis, no? El cert és que van creure que per fer front amb tot això l'Assemblea Parlamentària, per sortir d'aquell marasme dels continus canvis de govern que existien a l'estat espanyol, els canvis de ministres de foment, d'inversions, d'aquests recursos que es malversaven, la literatura n'ha fet moltes referències sobre això, i molt ajustades, es malversaven amb luxúria, luxes i coses absolutament innecessàries, doncs l'Assemblea Parlamentaris, que inicialment va tenir el suport de Madrid i Saragossa, després es van apartar, diguem, van creure que reclamaven una autonomia política, que aquesta política podria donar resposta. La resposta, com saben vostès, va ser, després ja faré el còmput de tot això, la resposta, com vostès va ser la detenció per part de la Guàrdia Civil. Així es va acabar. Al gener del 1919 hi ha una altra demanda, és la demanda per l'Estatut Integral de Catalunya, l'autonomia del 1919, no? Aquest, diguem, ho van aprovar, hi ha una institució, no són parlamentaris, sinó són un organisme oficial, és a dir, l'Assemblea de la Mancomunitat, organisme reconegut per l'Estat espanyol, demana, amb el suport de tots els partits polítics catalans, aquesta vegada inclòs el partit de la Ruixista, el suport en referència a aquesta autonomia integral. És a dir, era com una mena de demanda pragmàtica, sòlida, amb el qual els liberals i conservadors, doncs, en fi, tots anaven a una de que això s'havia de fer. Tot sigui dit, que això no va poder ser dins de les lluites socials que van existir, altres fenòmens, és el moment en el qual, veient aquesta mena de situació de reconducció per part del Congrés espanyol, aquí hi ha aquella resposta, encara aquell moment té l'hegemonia, se li acaba. L'hegemonia política de Catalunya la té la Lliga Regionalista, no? És el moment quan veu aquesta mena de disputa que ni amb republicans, ni amb conservadors, ni amb progressistes, ni amb socialistes, ni amb res, no hi ha solució. És quan en Cambó fa aquella frase per damunt, diguem, del sentiment polític de cada període, fa aquella frase que ha passat a la història, no? Monarquia, república, i la resposta és Catalunya. Diguem, una mica quedava totes aquestes coses, no? Un altre fet que és conseqüència, després també el farem al còmput, també documentació, al cop d'estat del general Primo Rivera, que tindrà, diguem, una resposta temps després amb les esquerres espanyoles, amb els quals hi ha socialistes per una banda, hi ha la CNT per una altra, encara hi ha petits nuclis no massa coordinats i existents ni forts de comunistes, hi ha republicans, hi ha nacionalistes, és l'intent de Prats de Molló amb Francesc Macià. L'important d'aquest fet, en resposta d'un fet militar, un cop d'estat militar del general Primo Rivera, va fracassar aquest fet, com saben vostès, doncs l'important és la declaració que hi anava inclosa i és la declaració que va fer davant del Tribunal a París i que va donar la volta al món, que ens va portar a ser portada al món com només hem sigut tres vegades a la història, amb aquesta vegada en Marc Macià, el 26 de gener de 1939, quan les tropes franquistes entren a Barcelona, i la inauguració de les Olimpiades del 1992. Doncs, deia això, aquesta declaració d'en Macià, en referència al que s'ha dit, i agafem unes persones, diguem, una persona absolutament independentista, no?, abans de l'època. Llegim el seu missatge, a veure què deia, en referència a aquestes coses que és bo saber i per desfer mentides i falsetats, no? Diu, a les nacions lliures del món, salut. És Catalunya la que avui us saludem, nacions lliures del món, en defensa del seu dret imprescriptible de governar-se ella mateixa. Volem una Catalunya per als catalans, volem una cultura moderna per als nostres infants, la primera demanda pels infants, per als nostres obrers, segona demanda, per al nostre proletariat, per les nostres escoles superiors. Volem el màxim millorament de la societat. Volem administrar nosaltres mateixos les nostres riqueses nacionals en una república catalana independent. Que sàpiga tot el món, acabo, que sàpiga tot el món que no estem animats d'un esperit d'odi contra la resta de la península ibèrica, ni tampoc per un esperit d'imperialista i de conquesta. Ens consideraríem sortosos, atenció, atenció a l'acte de generositat, l'estan jutjant a París,
i viurà anys a l'exili, no sap quin serà el seu futur. I aleshores és considerat, diguem, un bufanúvols, un somiatruites. Ens consideraríem sortosos, una vegada lliures, d'ajudar els altres pobles d'Espanya. Ens consideraríem sortosos, una vegada lliures, d'ajudar els altres pobles d'Espanya que pateixen sota el mateix règim de reacció, per tal que ells n'esdevinguin també lliures. Bé, aquesta és, en fi, aquesta és la proclama del 1927, amb el qual hi ha la documentació, en fi, la documentació que lògicament es pot consultar aquí, a París, als arxius que es vulgui, no? Un altre fet, amb el qual doncs, hi ha demanda, contundència i documentació absolutament indubtable, és la del 1931. Com saben vostès, doncs, hi ha una proclamació de la República Catalana, que aquesta proclamació de la República Catalana és una que es produeix unes 6 hores i mitja abans que Espanya, el govern provisional, digui que és república. És Catalunya qui trenca el règim constitucional espanyol monàrquic, que havia donat suport al cop d'estat del general Primo de Rivera, que era un règim corrupte, com tota la historiografia sèria reconeix, doncs que proclama la República Catalana. Dins de la Federació de Pobles Ibèrics, això el 14 d'abril del 31. Com saben vostès, el govern espanyol republicà s'hi va oposar i nosaltres tenim Generalitat perquè la República Espanyola no ens va deixar tenir república. És bo tenir-ho en compte perquè a vegades... És a dir, queda, en fi, Catalunya queda amb una Generalitat, la Generalitat que ve tindre. Diguem que Catalunya hi participa d'una forma entusiasta amb aquest règim d'autonomia que té i que se li dona, no? I és aleshores quan, diguem, vota, analitza, enlaira, potencia el suport popular. Un suport popular que és el de l'Estatut d'Autonomia de 1932, el dit de Núria, no? Aquest estatut, com saben vostès, és un estatut d'una autonomia interior de veritat, sòlida de Catalunya, fefaent, rigorosa, amb capacitat d'intervenir sobre tot el territori, diguem, refrendat pel 99% dels votants catalans. Les dones aleshores no tenien el dret al vot, però diguem, reuneix unes 400.000 adhesions perquè això pogués, a fi, per donar-li més suport, i diguem, i a la Generalitat que tenia amb aquest estatut, resumint, té el control sobre l'educació i la sanitat i la creació d'un Tribunal Superior de Justícia, El cert és de que el Parlament espanyol, com tothom sap, el va retallar moltíssim i finalment l'estatut que va quedar va ser un estatut molt disminuït. També s'ha de dir que això, en fi, que els historiadors que més han tractat aquest període sempre parlen de que no solament l'Estatut aprovat el 32 i després amb els fets d'octubre el 34, que ara en parlaré, i a la llarga moltes de les competències mai es van traspassar, mai. Sempre van tenir dificultats. Amb esquerres i amb les dretes, sempre van tenir dificultats. L'altre cas és els fets d'octubre de 1934. L'historiador ha d'encarar tots els fets i l'historiador mai, si no és una boca comprada, pot ser políticament correcte, ha de dir les coses com són. L'octubre del 34 és un moviment de les esquerres espanyoles. És un moviment de les esquerres espanyoles, que jo crec, la meva opinió, i la de molta gent, però hi ha gent que potser no creu això, que la Generalitat es va equivocar participant en un moviment il·legal de les esquerres espanyoles. Algú pot dir, és que el general Sanjurjo el 32 va fer un cop d'estat, oblidem-nos-en d'això. És a dir, bueno, aquest moviment de les esquerres espanyoles, amb el qual anys després Indalecio Prieto, home fonamental del PSOE, en demanaria perdó a l'Orfeo, a l'entitat a l'exili a Mèxic, en demanaria perdó per la seva intervenció i per la compra d'armes, doncs és un fet amb el qual doncs, la Generalitat hi participa, però el cert és que el que proclamen Lluís Companys és l'estat català de la República Federal Espanyola. Ho torno a dir, perquè sovint la premsa, com aquí alguna vegada he dit jo política i altres se'n diuen actualment amb actuacions doncs, gens rigorosa, que és una proposta separatista. No és veritat. L'octubre del 34 és l'estat català de la República Federal Espanyola. Doncs, com saben vostès, es va acabar la intervenció. Per cert, qui reprimeix aquest fet és un general català, el general Domènec Batet, que temps després, amb el cop d'estat sediciós, seria afusellat. Afusellat per haver mantingut el 34 com el 36 la legalitat constitucional. L'altre fet històric, és conegut per tothom, doncs és el cop d'estat del general Franco, no? Això provoca una guerra civil, aquesta guerra civil provoca una profunda fosa entre catalans,
ara, diguem, moltes vegades fent conferències o fent activitats a tot arreu, no? Des de l'Institut d'Estudis Lloretencs o moltes altres activitats que puguem fer, doncs per tot el territori, sovint nosaltres podem passar a parlar amb cap mena de dificultat del dret a decidir, podem parlar de les desavantatges, podem parlar de les esperances, podem parlar de les temences, podem parlar de tot, però la Guerra Civil és un tema que hi acostumem a passar per damunt, perquè això sí que encara el que van provocar, els que es van revoltar, encara ha deixat, diguem, unes ferides cada vegada afortunadament més llunyanes, però ha deixat un cert dolor, no?, de tanta barbaritat que va fer. El cert és que, com saben vostès, amb aquest fet militar, el cert és que quan les tropes franquistes entren a Catalunya, l'únic lloc de l'Estat on l'exèrcit es diu Ejército de Ocupación, bo, val la pena recordar-ho, doncs, just tocar a terra catalana, anul·la l'Estatut d'Autonomia de Catalunya el 5 d'abril de 1938, és a dir, ha entrat per Massalcoreig, el primer poble de Catalunya que toca, i llavors a partir d'aquí ja ocupa la Lleida, l'ocupació de Lleida, l'ocupació de la part de la Terra Alta, de la part al sud de l'Ebre, zona catalana, i aleshores anul·la l'Estatut d'Autonomia de Catalunya. A partir d'aquí, doncs, l'altre fet històric que tenim important i representatiu d'aquest fet, doncs, és la, i sempre amb aquesta voluntat a veure Catalunya què pot fer. L'altre fet que tenim és el setembre i octubre de 1940. Aquest és un fet que l'any 2009 hi va haver una intervenció internacional molt profunda, una intervenció internacional amb la qual altres persones que estan aquí eren assistents, amb la qual el cònsol de França, la cònsol de França, el cònsol d'Alemanya demanaven perdó per la intervenció que havien tingut amb aquestes paraules, com que és un congrés científic, que sigui bo perquè no s'equivoquin més algunes persones, alguns que ho escriuen, fins i tot alguns alumnes meus periodistes, que a vegades els he de dir fixeu-vos bé en aquestes coses perquè a vegades sense voler dius coses que no són així, no? Després del segrest de la policia espanyola del president Companys. No hi ha cap paper d'extradició. És un segrest, cap paper, ni un. La policia espanyola el detén a la vol, amb en Josep Benet, que n'he parlat diverses referències amb tot l'aspecte d'estimació, doncs amb en Josep Benet vam anar i treure tota la documentació que està a la presó de la Santé, i de la presó de la Santé el van traslladar. No hi ha un sol paper, és un segrest. Aquell dia la cònsul francesa a Barcelona i el cònsul alemany a Barcelona van demanar perdó per aquella actuació. Però algú va dir, aquí falta algú, no? És a dir, no s'executava en Lluís Companys, s'executava el president de Catalunya. L'altre fet històric, tot això és a conseqüència d'una dictadura, una dictadura que vol convertir-ho en un règim totalitari, amb un règim totalitari que ha donat un botí de guerra important, un botí de guerra amb el qual doncs, es pot veure els llocs molt diversos, amb la judicatura, amb el món universitari, amb el món cultural, amb el món econòmic, amb el món de les terres, de les propietats, etc, etc, no? El cert és que aquest règim totalitari aliat amb els nazis perd la guerra mundial, la qual cosa es converteix només en una simple dictadura sanguinària, és a dir, els oficials de correu s'han de treure l'uniforme que ja els hi havien dissenyat, i tothom havia d'anar uniformat. Tot això desapareix. Es converteix només en una simple dictadura sanguinària. Tot aquest procés és un procés amb el qual Catalunya doncs, intenta diverses opcions amb el qual polítiques sòlides, generals, que és el que parlem aquí, amb documentació, que és l'únic que tracto jo. No parlo de molts altres intents, només dels que hi ha documentació, testimonis, i tot absolutament comprovable. Clar, quan parlem d'història contemporània és una matèria tan fràgil com una copa de cristall de Bohèmia, no? Que s'ha de parlar amb l'absoluta certesa. Amb l'absoluta certesa. No? L'altre gran moviment polític, general, massiu, que moltes d'aquestes de vostès se'n recordaran, han sentit incidència o fins i tot potser van ser partícips, és l'Assemblea de Catalunya. L'Assemblea de Catalunya és un moviment de l'oposició política antifranquista amb el qual és un paraigües que hi cap molta gent sota, molta gent, però aconsegueix quatre punts fonamentals de cara a la relació amb aquesta voluntat d'autonomia de Catalunya, mai tan ben dit, no? Llibertat, lògicament dins d'una dictadura, amnistia, estatut d'autonomia reclamant el del 1932 i el quart apartat, no solament el dret a l'autodeterminació, sinó solidaritat amb la resta de pobles de l'Estat. Solidaritat amb la resta de pobles de l'Estat. Com saben vostès, aquests organismes unitaris
l'estat espanyol, la resta de l'estat no els tindrà fins després de la mort del general Franco. No aconsegueixen uns organismes d'aquesta. L'any 1975, una altra és la creació del Consell de Forces Polítiques de Catalunya, amb el qual doncs, també té aquesta opció d'intentar recuperar les institucions que havien estat arrebatades per la força de les armes i l'execució del president de la Generalitat de Catalunya. Tot això ve acompanyat d'altres fets fefaents, comprovables, manifestables, documentats. Són la manifestació del 1976, amb el qual aquesta és la llibertat, amnistia i l'estat d'autonomia, l'1 i 8 de febrer del 76, o bé l'11 de setembre a Sant Boi, amb el qual doncs, per primera vegada amb una certa negociació amb l'Estat deixen, amb l'excusa, és l'excusa, de que allí hi ha enterrat doncs, Rafael Casanova, doncs, que es pugui fer l'acte allà. A poc el poble de Catalunya, doncs, en fi, fins i tot gent que ha participat amb el franquisme, com l'Octavi Saltó, doncs, tot això volen anar, l'esperança aquella, tots junts, creant un sol poble i que puguem conviure i superar totes les dificultats que hem tingut, exteriors, els que provoquen la guerra, o interiors, ja quan la guerra també arriba a Catalunya es converteix en guerra civil, també entre catalans. L'altre següent pas, com saben vostès, és llavors ja la negociació de l'Estatut, l'Estatut dit de Sau, amb aquesta mena de paral·lisme, l'Estatut de Núria, l'Estatut de Sau. No? Diguem, és aprovat el setembre del 78 i sembla que aquest tipus de coses doncs, provarà d'alguna forma, es porta a Madrid. Porta Madrid, com vostès saben, una altra vegada el mateix. Una altra vegada arriben les estisores, li passen el cepillo, com ha dit algun, de tant en tant alguna persona política, doncs, i el retallen. Però el 13, finalment, és ratificat pel ple del Congrés el 29 de setembre del 79 i pel Senat el 12 de desembre del 79. Aquí sí que s'ha de dir una prèvia, que hi ha persones que amb tota la bona fe, i potser perquè no han tingut... i en fi, gent que molts de nosaltres coneixem o potser en formen part, gent que venim d'un medi humil i senzill i treballadors i pagès, que ens irrita quan s'enganya la nostra gent, a la gent que ens sentim més identificats. Catalunya té Generalitat abans que hi va haver Constitució. Menteixen els que diguin abans. La Constitució va ser prèvia, la Generalitat de Catalunya va estar reconeguda prèviament amb el retorn en Tarradellas. Això que ara diuen sovint no és veritat. No és veritat. El retorn de Tarradellas no hi ha Constitució. I el retorn de Tarradellas significa la restauració provisional de la Generalitat. Com una certa legitimitat històrica, una certa voluntat, una certa comprensió. Això és així. Qui digui el contrari, la persona que menteix per ignorància, no menteix, és un ignorant. La persona que menteix sabent-ho, doncs, quan ho fa amb gent que ens sentim propers i que ens ha costat potser molt arribar amb aquestes coses, ens irrita bastant. Ens dol a la consciència. No ens agrada que es manipuli la gent perquè no ha tingut les possibilitats d'estudiar més o conèixer més coses o arribar a la cultura. Ens dol. Ja de forma personal, no? A tots. Vaja, a totes les persones que tenim consciència. Bé, diguem del 80 fins al 98 hi ha una sèrie de continuades negociacions de més autogovern per part dels diversos partits catalans fins que arriba un fet clau. Un fet clau que, com saben vostès, això alguna vegada en Josep Fontana ha fet algun article bo i surten articles de la literatura, han sortit alguns llibres en referència del cop d'estat del coronel Tejero. Doncs, veritat, tots els papers, tots, llums i taquígrafs, quines persones hi van estar implicades, hi havia informació o no es tenia informació, què passava, si el Tarradellas deia que hi havia un cop de timó que algú li havia dit alguna cosa prèvia abans, i després les institucions financeres que van donar suport a això. Llum, veritat, veiem-ho, qui va donar suport amb aquest intent de cop d'estat que hagués pogut acabar malament en la vida de milers de persones. Finalment, com saben, té una deriva aquest cop d'estat. La deriva és el triomf de la LOAPA, el triomf de la LOAPA amb el qual només els partits estatalistes, amb una actitud gens lloable, perquè no hi van haver els partits d'obediència nacional catalana o basca, van negociar la LOAPA. La LOAPA era la llei d'harmonització autonòmica, volia dir retallar una altra vegada les estisores, bueno, ara aquesta vegada era el ribot. I finalment, amb aquesta vegada, amb aquell clima encara, diguem, no es van arribar molt més. D'aquí hi va haver una resposta, aquesta resposta és la resposta que va portar cap a això. Dins d'aquests anys tenim encara dos vegades, ja per abreujar, no? Dos vegades amb les quals el Parlament de Catalunya s'aprova el dret de l'autodeterminació
del poble de Catalunya, el 1991 i el 1998. Per cert, una de les dues vegades va ser impulsat per Max Cana, recentment traspassat. L'any 2006, amb governs i situacions i pactes diferents, com és lògic en tota democràcia, l'alternança política, doncs, el juny del 2006, el Parlament de Catalunya, doncs, finalment acaba votant un nou estatut amb el qual marca el que creu que és considerable, com fa un moment dient Ferran Requejo, de negociar i d'establir, de preservar d'una nacionalitat que no planteja cap més proposta que intentar viure dins el conjunt de l'estat espanyol, dins de la seva pròpia identitat. En fi, que deixi el 2006, va passant els anys. No explicaré tot l'anecdotari perquè tot és molt recent i això ja forma gairebé més part de la crònica política que de l'anàlisi històric. No tenim tota la documentació, tot sigui dit. Està bé, a veure si ara això fan una llei amb la qual diguin, com tots els països del món, que a partir dels 50 anys a tot arreu es pot accedir, a tots els arxius aguts i brevet, a veure si ho fan. No? Estaria bé. Doncs, a partir d'aquí, quan surt la resposta al Tribunal Constitucional, impulsat per Òmnium Cultural, surt la manifestació de Som una nació, nosaltres decidim, amb el qual diguem, surt tots aquests fets, no? Totes aquestes circumstàncies d'un 1.100.000 persones, amb el qual unes 1.600 entitats amb les quals el que declamen és la independència i el dret a decidir, és el crit majoritari als carrers. Una altra vegada, simplifico perquè això és conegut per tothom, una altra vegada és la manifestació del 11 de setembre del 2009, una altra vegada és la Via Catalana, amb la qual ja participen totes aquestes coses, diguem, d'aquesta demanda. En definitiva, amb el moment present i sobre el segle XX, hi ha hagut per part de Catalunya 16 propostes pacífiques i polítiques, 16 documentades amb els quals hem intentat, malgrat els 7 anys de la dictadura de Jean Primo Rivera i malgrat els 40 anys de la dictadura franquista, 16 intents per part de Catalunya, vol dir un promig de cada 6 anys del segle, més o menys, 16 intents d'intentar una negociació política autonòmica amb Espanya. Diguem les respostes. Sempre han sigut no, i no solament no, sinó que hi ha hagut 5 intents de respostes o militars, o cops d'estat, o fets bèl·lics. El 1923, el cop d'estat del Primo Rivera, el 1932, el cop d'estat del general Sanjurjo, el 1936, el cop d'estat del general Franco, el 1940, l'assassinat del que representa tot Catalunya per damunt de diferències polítiques, com ell ho va dir quan va ser fusellat, el president Companys, i el 1981, l'intent de cop d'estat del coronel Tejero. Quina situació ens trobem ara? Ja no em repetiré perquè també només els 4 punts finals i a més per ajustar-me com es fa en tot congrés, diguem el temps que diu el director de la taula, no? El president de taula. Hi ha una política de recentralització. Aquesta política de recentralització es pot veure en l'atac sistemàtic al lliure ús de la llengua catalana a tot arreu. Això com vas a nivell internacional i t'ho pregunten, ho expliques, la gent no ho entén. És com si vostès no parlen mongol i els hi parlen en mongol. No ho entenen. I diuen, però no podeu fer això? No ho entenc. És així? Com és així? És així? No ho entenen. Un increment de la pressió fiscal absolut, amb la qual es vol absolutament saber com la Renaixença havia estat instal·lada amb dos potes, que era la recuperació cultural i l'increment industrial econòmic en la base econòmica industrial catalana, doncs pressió fiscal i espoli fiscal, un retall de les competències estatutàries inundant, assaltant el que diu el propi Estatut d'Autonomia de Catalunya, un altre fet, suposo que serà el primer intent, ja s'ha demostrat en algun lloc de l'Estat, alguna altra vegada ja ho han dit, o algunes persones ja donen a entendre cap on anirà el següent, la demanda, l'intent o forçar el retorn de competències, el que ara es diu de certs fets, i entre molts altres punts, l'espanyolització dels nens catalans, l'eliminació de l'autonomia universitària, o també, com s'ha dit aquí, de l'eliminació de tot el sistema educatiu català. En definitiva, diguem, aquesta voluntat de, i simplificant, aquesta voluntat de proposta autonòmica de Catalunya al llarg de la història ha estat respostes, a part d'aquests fets bèl·lics i militars i cops d'estat o assassinat, en el cas del president de Catalunya, ha estat resposta fins al present i ara en un moment com mai, doncs amb una intimidació ideològica,
amb una intimidació política i social i amb una intimidació cultural i personal. Hi ha historiadors que això els hi crea incomoditat, i, en fi, que això, doncs, ara més que mai, ara més que mai, la defensa, com deia Galileo Galilei, no? E por si mova, el país es mou, la situació és així, i per molt sectarisme i per molta barbària que hi hagi darrere, la veritat triomfa. Moltes gràcies. Bé, moltes gràcies, professor Soler Sabater. Ara farem un descans. Per una vegada a la història, mai millor dit, anem avançats, però farem un descans com estava previst, és a dir, d'uns 20 minuts. Per tant, reprendrem la sessió exactament a un quart d'una. Gràcies.